mireu que n'hi ha. Un d'una cirera. Un d'una lluna. Una lluna. Sí. Un d'un paraigues. Un d'unes bombolles. Aquest és de bombolles, mireu aquest. Un d'una aranya, mireu el de l'aranya allà. I un d'una gallina. Quin voleu que llegim primer? El de la gallina. El de la gallina. Va, Marta, que et ve la gata. Va, aviam. Preparats, eh? Aviam. I diu així. Una gallina, xica, tica, mica, cama curta, ballarica, va tenir 6 fills, xics, tics, mics, cama curts i ballarics. Si la gallina no hagués estat xica, tica, mica, cama curta i ballarica, els seus fills no haurien estat xics, tics, mics, cama curts i ballarics. Hola! Us ha agradat? Sí. Qui et llegim ara, va? Qui no us agrada? El de l'aranya, ara el llegeixo jo. Vinga. Diu l'aranya. L'aranya fa mitja damunt d'una flor. La tela que fila és com si fos d'or. Les mosques beneites la miren badant. No saben que un dia potser hi moriran. L'aranya molt llesta segueix el baixet i estira les potes i canta baixet. Sabeu què volia aquesta aranya? Menjar-se les mosques. Oh, tenia gana. Tenia gana. Passa quan i passa guapa. M'he agafat així i diu... Mai quin tro, quina por, tot és negre i es fa fosc. Txec, un llampec. Ha sortit tots els núvols a partir. Toma, toma aquest tro, eh? Llampec. Quin voleu ara, va? El llit. El llit, va. Pica, pica. Diu, el llit, de seguida el llit. La lluna ja ha sortit, corrent tots cap al llit. I mira, el va fer aquesta senyora d'aquí que es diu Maria Martorell. La veieu, aquesta senyora? Va escriure aquest poema tan bonic, què? Diu, al llit, de seguida al llit, que la lluna ja ha sortit. Correm tots cap al llit. I aquest de les bombolles? Voleu que ho llegeixi la Marta, aquest de les bombolles? Va. Mira, va escriure la Joana Raspall. És aquesta senyora velleta, la Joana Raspall, eh? I diu, vine a fer bombolles que tinc un tassó ple d'aigua i sabó. Mira com oleien i brillen el sol, tot fent tornassol. Si la més bonica provés d'agafar, dona la mà. És que no hi veig, Mariona. I et quedes en dubte si l'has de bufar o has somiat. Ja està, ja està, les bombolles, ja estan. Ara Quim, va. És que estava... Avui quin riure el ciraré, tot bé com és, quina alegria. De bon matí, que rialler. M'ha de tan veure'm en bon dia. Ensaia enllà, quan he arribat, el cor obert ha estès les branques. El sol se n'anava quan jo he arribat. La copa dels pins ja era negra, però el tronc tot daurat. Va, un altre, vinga. Vinga, fem el de la primavera. Va, la Marta ens fa el de la primavera. Ah, que t'ha escrit una senyora, eh? Va, que ja som a la primavera. Mireu, ho escriure la Núria Albó. Aquest matí d'apagat ha arribat la primavera. La duia penjada al bec, tot xisclant una oreneta. L'oreneta en salt del vol i amb un cop de la lleugera ha cegat un raig de sol i ha florit tota la terra. Uala, aquest mare d'aquest nen que està malalt, diu... El va fer el senyor també aquest, eh? Aquest senyor de la barba, aquest senyor ballarina. Mira, el que hem vist abans també. Mira, aquest el llegiré mentre la Marta i jo, mitges, jo un tros i tu l'altre, vale? Va, no haig d'anar avui a l'escola perquè estic empiucat. Empiucat vol dir malalt. Ha vingut el senyor metge i m'ha trobat molt aixafat. El doctor m'ha dit de seguida que el meu cas era el més clar i un xarop em receptava que era bo per llençar. Per dinar m'ha fet ma mare dejunar per primer plat. Per entrar la mare em duia molt record de l'estofat. S'ha fet llarg avui el dia, sense jocs i sense pa. Ben mirant pel mes l'escola, jo no estic empiucat. Aquest parla d'un nen que està malalt.